Hola, sóc el doctor Joan Vendrell, director de l'Institut d'Investigació Sanitària Pere Virgili. Us volem convidar a la 11a jornada de recerca de l'Institut Català de la Salut, que aquest any tindrà lloc a Tarragona. Per primer cop, la jornada es dedica a la recerca en pediatria. Us convidem a tots a participar i trobar-nos el proper 23 de maig aquí a Tarragona. Gràcies.